tribut. I també aquesta professionalitat i aquest rigor en moments més complexes de gestionar, com han estat el mateix desplegament, tot rellevant d'altres cossos policials o també relacionats amb les difícils situacions polítiques dels darrers anys al nostre país i que han afectat, com vostès saben, a directius i comandaments del cos de Mossos d'Esquadra, entre d'altres, l'amic, el conseller Joaquim Forn i el major Trapero. Ho espero així, perquè junts hem d'encarar els reptes que ens trobarem a partir d'avui. Tots som conscients de la complexitat de l'etapa que vivim i tots sabem que en els propers dies aquesta complexitat podria incrementar-se encara més. Una etapa, aquesta, en la que la seva demostrada professionalitat haurà d'estar preparada per resoldre qualsevol escenari que es pugui plantejar. Sempre partint dels criteris d'actuació i funcions fixades a la Llei Orgànica de Forces i Cossos de Seguretat i de la Llei de la Policia de la Generalitat. I seguint aquests marcs legals, d'acord amb les funcions de Policia de Seguretat Ciutadana i de Policia Judicial que els atorga, tots vostès, totes vostès, com a Policia de la Generalitat, hauran de donar compliment a la seva missió bàsica de protegir el lliure exercici dels drets i les llibertats i de garantir la seguretat ciutadana, vetllant per la convivència pacífica i la protecció de les persones i els béns, d'acord amb l'ordenament jurídic establert. I estic convençut que així ho faran, que com sempre se sobreposaran a les adversitats, concretament les que hem citat al principi del meu discurs, que pateix la ciutat de Barcelona.